en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta y Albaida, en el Palomar y así, en Alzaneta y Albaida, en Alzaneta y Albaida, y en el Palomar y así. Bon dia. Cap on vas? A Agullent. A Agullent? Mare meua, si jo soc d'Agullent. Vaig amb tu. Xuta. Mare meua, mon pare d'Agullent, mare d'Agullent, ma tia d'Agullent, la tia Remedios d'Agullent, hasta el retorn del coll és d'Agullent. Au, Agullent. Au. Bueno, yo, Airman. Batman? No, my friend. Air de aire y man de home. Es que no saps inglés. Bueno, ya tú, com et diuen? Jo, Ximó. ¿Chimo? Yo conectamos chimos. Chimo el Colombaide, Chimo el Cosí de Tonico, Chimo el de la Placeta, Chimo Rovira. I tu, quants anys més coneixes? A cap, a cap. Sí, Spiderman. Ixe gorro, ixes ulleres i la maletota, això què és? Això, jo és que sóc aviador. Jo sóc aviador. Aplegaré això algun dia, estic estudiant, estic preparant-me a viatjar molt per tot el món. Sé que algun dia ho seré, però de moment, a per totes. I ahir la maleta que portes, tu, Superman? Que què duc? Recordo els països? Mira, quan vaig estar en el Polo Norte, als Estats Units. Vol estar d'aquest? Ara anaves a collar boascos i aquestes que té, Si duc hasta les illes d'Aqualàndia. Aqualàndia, Clar. Aqualàndia no és ningú país, Però com que no? Aqua de aulla i lande de país. Has de vegar ximos que no saps inglès, Mira, Llucia, quin carro. ¿Has vist? Sí, que xulo. Mira, pare, un aviador y el conductor patrullero de la DAR. Mare meua, Ximo, ara sí que estàs per la foto, De paso, mira, mira, Ximo, quin souvenir du. De Japó, això és de Japó, última tecnologia. I d'això, programa i foto. Buah, Ximo, pel Twitter, foto Twitter. Tindràs Twitter, no? No, jo tinc Facebook i prou. Ah, Facebook, també, bo, no? Que tu. Ale, ja m'ha plegat a Agullent. Airman. Buah, especial. Mira, Airman.
A mi em pareix molt bé la teva història, el teu somni de voler ser aviador. Però algun dia tindràs que ficar els peus al terra. Els teus pares, la teva família estaran preocupats per tu. Tindràs que buscar-te un treball. Algo, no sé, sentar-te al cap. És difícil trobar una feina i tot això, però jo, per exemple, vaig assumir ben prompte que el meu futur, el meu destí era ser carreter, dedicar-me al camp. I tant de volar i tanta història, jo què sé. Arribarà algun dia que trobaràs la teva parella, tindràs la teva casa, el teu fill, i ja et dic jo que la mirada del teu fill quan te'l vegues el farà volar més que qualsevol avió i qualsevol viatge que puguis fer. Mira, Ximo, jo avui he pres una gran lliçó, però de vez en quan deixa volar també la teva ment. Tranquil, que volar ja volar Déu prou amb tu en este viatge, ja. Gràcies, hermans. Gràcies a tu, Ximo. Adéu. Adéu, herman. Adéu. Mira si he corregut res. Mira si he corregut res. He estat en Alfarrasí, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar ja sé, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, i en el Palomar ja sé. Ximo! Esto sí, Ramonet. Puro que vol. L'engorros este. Ximo! Ximo, tin! La teva dona! Què passa, Ramonet? Mira... La novieta. La novieta? La novieta... Què és això? No sé, la teva dona que li va donar, el cartero, Ximo. Vale, vale. Vale? Era payete, Ximo, va tot bé. Recuerdos a la mare. A la mare, a la mare. Ximo! Adéu. Vicent Geribés? Sí, qui serà? Hola, Ximo. Soc Vicent Geribés Colomer, l'antic Aiman de fa 2 anys. T'escric per a dir-te que gràcies a tu he fet un canvi a la meva vida. He posat els peus en terra i he trobat una feina en una botiga d'avions radiocontrol, que no són avions de veres, però ens fascinen com és de veritat. Els meus pares estan d'allò més contents de veure'm a casa i a més he trobat una xicona que m'ompli el cor tots els dies. Ah, estem esperant un xiquet, que de segur que el veure em farà volar més alt que mai hagi volat, com tu em digueres en aquell viatge que va canviar el rumb de la meva història. Gràcies, Ximo. Així et deixa la nostra foto. Una abraçada. Airman. I la foto? Pues vaig a obrir el Facebook. ¡Aire!
Dos alcaldes es barallen, dos alcaldes es barallen per un hortet que tinc jo, per a fer xales de l'ocell i plantar-me un camp de gol, i plantar-me un camp de gol. Dos alcaldes es barallen. Tranquil·leta, filleta, no et picarà el pollastre, que la terreta dels llallos no la vendrà un foraster, no la vendrà un foraster, no la vendrà un foraster. Tranquil·leta, filleta, no et picarà el pollastre. Arruïssa que plou! Ma mare m'envia a escola, ma mare m'envia a escola per aprendre valencià, i ara que ja sé parlar-lo ningú me'l deixa parlar, ningú me'l deixa parlar. Ma mare m'envia a escola, la de la panxa pelà ja no la volen fer, la fer novia a Mallorca i parlen per internet, parlen per internet, parlen per internet. La de la panxa pelà ja no la volen més. Foc a la barraca! L'ofici de cantaor, l'ofici de cantaor, passar gana i tindre set. Apaga el mòbil, senyora, i destapem el vinet, i destapem el vinet. L'ofici de cantaor. A ton pare l'ha vist en el barranc de l'assut, amb les cames obertes i pelant un tramús, i pelant un tramús, i pelant un tramús. A ton pare l'ha vist en el barranc de l'assut. Para que s'acaba! Jo també tinc set. Dóna'm algo. Veu d'ahir, que estàs creixent. Gràcies. Pinxa, veu, que caga fort i no tingues fort de la mort.